Al llarg de la història de la medicina s'ha menystingut el cos de la dona, prenent com a referent del cos humà l'home. Aquest biaix androcèntric de la nostra societat, que vol dir que l'home és la referència universal i, per tant, la dona està invisibilitzada, fa que també la recerca en salut hagi pervertit la visió científica i les intervencions mèdiques que afecten les dones. Per tant, tenir una mirada de gènere vol dir incloure les dones en tot el procés de la recerca en salut. Per fer-ho, cal estudiar les diferències de sexe entre dones i homes, incloure aspectes específics de la salut de les dones i també tenir sempre en compte la influència del gènere. Soc la Judit Usall i Rodier, psiquiatra i investigadora de la Unitat de Recerca del Parc Sanitari Sant Joan de Déu i coordino el grup de trastorn mental greus MERIT. Soc expert en gènere i salut mental i faig una recerca en perspectiva de gènere per trencar amb la visió androcèntrica de la recerca en salut. El gènere és la forma com totes les societats han determinat els valors, les expectatives, les relacions que es consideren diferents entre homes i dones. Per tant, gènere i sexe no són sinònims, tot i que moltes vegades s'utilitzen com si fossin. El sexe es refereix a aspectes biològics, determinats per la dotació cromosòmica, mentre que el gènere és l'autorepresentació de la persona o la visió que té la societat d'aquesta com a home o com a dona. El gènere influencia o pot influenciar en molts aspectes relacionats amb la salut mental. I pot influenciar, per exemple, en els esdeveniments estressants que poden aparèixer previs a la malaltia mental. Pot influenciar en la simptomatologia que es presenta, en com se demana ajuda, en com seran les persones tractades i ateses pels serveis de salut, quines seran les expectatives. En definitiva, en tots els aspectes que poden tenir interacció amb la vulnerabilitat individual a presentar un trastorn mental. I fins i tot també pot influenciar en què es considera salut o malaltia. Doncs probablement perquè s'ha considerat que no era interessant o que no era necessària per aquesta mateixa visió androcentrista de la societat i de la ciència i perquè són els homes normalment els que decideixen o que decidien què és el que s'havia d'estudiar. Per sort això ha canviat i ja des dels anys 90 del segle passat i sobretot arran d'un article que es va publicar als Estats Units on s'estudiaven 80.000 pacients que havien acudit en un hospital amb un problema cardiovascular, es va veure que no es diagnosticaven ni es tractaven igual els homes i les dones. De fet, es feien molts més tractaments i moltes més proves diagnòstiques als homes que a les dones. Com he dit abans, cal tenir present el gènere, per tant, la dona, en tot el procés de recerca, des del disseny fins a la difusió. I també s'ha de tenir en compte quan es crea l'equip investigador, i pensant sempre que hi ha d'haver tant homes com dones i si pot ser paritat. També hi hauria d'haver, seria ideal que hi hagués una persona experta en temes de gènere o, si no hi és, buscar assessorament. Per tant, en el disseny cal fer-se la pregunta de si hi ha diferències o no entre homes i dones. Cal sempre incloure homes i dones i tenir en compte que el nombre d'homes i dones després es pugui fer anàlisis tenint en compte el gènere. Cal tenir en compte que les escales d'avaluació també tinguin en compte el gènere i a l'hora de fer-ne la difusió és molt important, entre altres coses, fer una difusió amb un llenguatge inclusiu, no sexista ni androcèntric. Sexista i androcèntric no és el mateix. Posant un exemple, si diem o si es diu metges i infermers, estem utilitzant un llenguatge androcèntric, perquè donem per fet que metges inclou metges i metgesses i infermers inclou infermers i infermeres. Però si diem o si diuen metges i infermeres, estem utilitzant un llenguatge sexista, perquè estem parlant de feines de dones i feines d'homes. A més, cal pensar sempre que quan fem la difusió, explicitar que s'ha tingut en compte el gènere i també, a l'hora de les limitacions,
tenir en compte si hi ha alguna limitació per millorar-ho en propers estudis. I després, sempre, quan es fa la difusió final, també veure quines repercussions pot tenir això per la pràctica clínica. Doncs mira, per sort, actualment ja, quan es demana una beca, una de les condicions és que hi hagi aquesta mirada de gènere, tant pel que fa a explicitar-ho en tot el procés del projecte, com també demanant que en l'equip investigador hi hagi homes i dones. I en molts casos també valorant que la investigadora principal sigui una dona. Per exemple, ara fa poc hem demanat una marató i en aquesta beca sí que es demana explícitament. També des de la Fundació i l'Institut de Sant Joan de Déu s'ha creat una comissió d'igualtat per fer un pla d'igualtat de la institució. Cada vegada és més clara la necessitat d'una medicina i una salut mental amb mirada de gènere, que vol dir lliure d'androcentrismes i sexismes. En aquests anys s'han fet avenços importants en aquest tema, però cal seguir formant i sensibilitzant professionals i la població general. I tot per tal d'aconseguir una millor atenció de les persones, en especial de les dones, i sobretot aquelles que presenten un trastorn mental.